L'Hotel Oriente funciona des de mitjan segle passat, però no ha estat sempre un hotel. Aquest immoble, tal com passa amb molts solars i edificis del Raval, té una història eclesiàstica al darrere. És un antic convent franciscà, una escola franciscana, que es va edificar el que és l'escola franciscana el 1628, si no em ballen els números. Es va començar a construir i es va acabar el 1633. Després d'escola franciscana es va transformar a la Gran Font d'Oriente, però ja passem al 1842. La construcció original tenia només dues plantes. Les antigues cel·les dels escolars també s'han modificat per convertir-se en les 147 habitacions actuals. Llavors, què conservem? L'espai de les cel·les, que està completament reformat, i el claustre, que està al Saló Condal, a l'espai del claustre, perquè no queda cap vestigi del que era el convent en si. A l'actualitat, aquest espai batejat com a Saló Condal està inutilitzat per tasques de restauració. Els vestigis de l'època eclesiàstica queden les quatre columnes, que estan a nivell de rambla, de carrer, que estan envellides, policromades, amb detalls eclesiàstics. A l'Hotel Oriente es fan treballs de restauració des de 2008, unes tasques que, de moment, han servit per recuperar el color original i altres elements de la façana exterior.